Hola a tots i totes. I bueno, perdoneu els problemes tècnics, que doncs, bueno, no és una cosa que estigui molt acostumat a fer videoconferències. I doncs, bueno, doncs no sabia ni quin programa faríem servir ni com fer-ho funcionar. Però bueno, ja estem aquí i crec que us podré donar l'explicació. Doncs bé, aquesta videoconferència que farem és per donar a conèixer la formació als voluntariats per poder ajudar a Tortuga Marina, d'acord? Per poder conèixer el protocol, l'actuació. I la primera part de la formació us explicaré una miqueta coses sobre la Tortuga Marina. I la segona part serà específicament de com actuar, de com, què és el que ha de fer el voluntari. Qualsevol cosa, qualsevol problema que tingueu, doncs m'ho dieu, m'ho pregunteu i mirem de solucionar-ho, vale? Doncs, molt bé. Començaré explicant per què he triat aquesta foto. Aquesta foto és la... ostres, ara no em sortirà el nom. La Bernarda. És la tortuga Bernarda. Aquesta tortuga l'he triat perquè és un exemple de com els pescadors, gràcies a la nostra sensibilització, al nostre voluntariat, doncs els pescadors ens van ajudar, ens van trucar i ens van dir: senyors, que aquí hi ha una tortuga i no és normal que hi hagi una tortuga a l'espigó de la platja de Vilaseca. De la Pineda, perdoneu, pues, hi havia aquesta tortuga durant dies i els pescadors doncs, ens anaven dient: està aquí. Pensàvem, anirem i haurà marxat. Però doncs, al final, després de tant insistir, vaig anar i resulta que aquest animal tenia un problema a la pell molt greu. I gràcies als pescadors vam poder avisar el CRAM i jo vaig fer aquestes fotos pel matí i a la tarda el CRAM ja venia a buscar-la. Va estar, aquí veieu més fotos que li vaig poder fer, era un animal que estava dèbil, no sé si molt espantat perquè doncs, no va fugir, però sens dubte la malaltia que tenia a la pell doncs, ajudava a que no fos molt difícil d'apropar-se. Aquest animal va estar un any a l'hospital del CRAM i vam aconseguir salvar-la i alliberar-la. És una tortuga adulta. I, doncs, bueno, començaré presentant-me jo. Jo soc el Raúl Centón Soler. Jo vaig conèixer el CRAM a través del Ramon Ferrer, que és un tècnic del GPEC, perdó. Jo vaig començar amb el GPEC a través del Ramon Ferrer, que és un tècnic de l'agrupació, i el vaig conèixer als 14 o 15 anys. Cap als 19 van començar a fer una col·laboració amb el CRAM, a la qual m'hi vaig afegir, i aquesta col·laboració doncs, era el fet de rescat de fauna marina, tortugues i dofins. La idea era, si arribava algun dofí o alguna tortuga, doncs, fer una primera... una preparació del terreny per quan vinguessin els tècnics del CRAM. I bueno, aquesta col·laboració amb el GPEC es va trencar al cap d'un any perquè no es complien els acords. I doncs, bueno, jo portava un grup de voluntaris que doncs, quan arribava alguna tortuga viva o morta o algun dofí viu o mort, doncs els trucava a veure qui podia anar i per poder ajudar aquest animal. Això va durar 10 anys. Jo durant tot aquest temps doncs, vaig fer de pont entre el GPEC i el CRAM i doncs, bueno, estava com a col·laborador de les zones de Tarragona pel CRAM. I després el CRAM va deixar de trucar-nos i doncs, es va morir la col·laboració. Al cap d'uns anys, el 2016, va aparèixer dos nius de tortuga a Tarragona i vam reprendre el projecte amb l'Ajuntament de Tarragona i amb el GPEC i altres associacions ecologistes. Bé, i doncs, bueno, fins al dia d'avui que estem fent aquest voluntariat per intentar ajudar a la tortuga.
Us parlaré una miqueta del GPEC. El GPEC és Grup d'Ecologista i Protecció d'Ecosistemes del Camp i doncs, bueno, és un grup de conservació ambiental que doncs, protegeix ecosistemes i animals, fa tallers per grans i petits i té unes activitats esplèndides en excursions, en orquídies, en ocells, en un munt del camp de la natura. Fa campus d'estiu per nens i, doncs, bueno, des d'aquí jo aconsello seguir-lo i si ja poder ser, fer-se soci perquè fan una gran feina. Doncs, bueno, passem a les tortugues i crec que he cregut lògic explicar com podem diferenciar entre les tres principals tortugues que hi ha, que són la tortuga de terra, la tortuga d'aigua dolça i la tortuga marina. Hi ha molta gent, no sé si es veu el ratolí, si passo, sí, vale, d'acord. Però hi ha molta gent que ens truca i ens diu oh, que he vist una tortuga, i després arribem i és una tortuga d'aigua dolça. O crec que no ha passat, però podia passar que algú veiés una tortuga de terra perduda per la platja i que es pensés que és una tortuga marina. I, bueno, doncs, per això crec que és important diferenciar-ho i doncs, sense tenir en compte el tamany, perquè la tortuga marina és molt més gran quan és adulta, però doncs, podríem trobar una juvenil que fos d'una mida molt semblant a les de terra. Llavors, doncs, la tortuga de terra, com veieu aquí a la diapositiva, té una closca molt abombada, a diferència de les d'aigua, tant la marina com l'aigua dolça, que tenen una closca més hidrodinàmica, que els hi permeti nedar. I també les potes, més preparades per la natació. La tortuga de terra té unes potes molt, molt rodones, molt, molt planes, bones per caminar, però no per nedar. La tortuga d'aigua dolça, doncs sí, ja té unes membranes interdigitals, que li ajuden a nedar. I ja per finalitzar, la tortuga marina doncs, té aletes, no? Com veieu aquí, doncs, els dibuixos doncs, veieu com són una miqueta les potes de les tres. No? I doncs, bueno, la closca bombada descartaria que sigui una tortuga d'aigua i les aletes doncs, ja ens indicaria que és una tortuga marina. Doncs bé. Perdona, sí. Les persones que tenen el micro encès, el poden silenciar perquè a mi em surt com una mica d'eco i no t'acabo d'entendre bé. Va, d'acord, doncs sí, sisplau. Si podeu, silencieu el micro i com ha fet la Carlota, crec que era la Carlota, doncs, sí, em diu que sí, doncs activeu-lo en el cas que vulgueu dir alguna cosa. Però és millor que el tingueu apagat perquè si no estem sentint sorolls. Gràcies, Carlota. Sí, jo també el sentia, eh? Però no em molestava. Molt bé. Doncs, bé, us passaré a presentar les tres tortugues que neden al Mediterrani. Aquestes tortugues han nedat sempre al Mediterrani. El meu avi pescava tortugues marines. La tortuga que més és habitual, la que neda i tenim durant tot l'any, és la tortuga babaua, la careta-careta. Després, amb quantitat, no? amb quina més és la següent que podem trobar, com a més probable, és la tortuga llaüt. I després, jo no n'he vist cap, però diuen que també n'hi ha tortuga verda. I, de fet, aquestes tres tortugues aniden aquí al Mediterrani, fan nius, fan postes. Nord d'Àfrica, les seves zones de nidificació habituals són Nord d'Àfrica, Xipre, Grècia, i, bueno, aquella zona, no? Les tres nidifiquen, bé? Llavors, jo no he vist mai cap tortuga verda. Penso que potser doncs, neden més per la zona sud del Mediterrani, nord d'Àfrica. Però sí que de tant en tant surt alguna llaüt i és molt habitual que els pescadors agafin tortugues babaues, no? I és les que ara mateix estan venint a nidificar a les nostres platges. Llavors, la foto que veieu aquí és una representació de les seves mides mitjanes. I doncs he posat un senyor, un noi, d'aproximadament 1,80 m, perquè tingueu una miqueta la referència de mides, perquè veieu que són animals realment de mides considerables, sobretot la tortuga llaüt.
D'acord? Bueno, aquestes tres tortugues, la llavut es diferencia molt clarament de les altres dues perquè la seva closca no és llisa, sinó que presenta com unes crestes que li faciliten la natació i la seva closca està recoberta d'un neoprè. És la pell, la mateixa pell que trobaríem a les aletes i al coll, pues, ho té també la closca, a diferència de la tortuga babau o la tortuga verda, que s'assemblen molt, costaria força diferenciar-la, i doncs és més una tortuga típica, no? Una closca dura, que es diferencia clarament de la pell de les aletes i de la resta del cos que li surt de la closca. Per diferenciar aquestes dues espècies, doncs podem observar, el més fàcil penso que és el cap. Damunt de les fosses nasals, la tortuga verda té aquestes dues plaques, mentre que la tortuga babaua en té quatre. O sigui, aquestes dues les tindria partides. I la tortuga babaua té un cap més arrodonit, més... Ostres, no em surt la paraula, però bueno, doncs això, més gros. Mentre que la tortuga babaua és la tortuga verda, perdó, és més estilitzada. Té el bec més tipus lloro i doncs, bueno, doncs el cap és molt diferent. És per això també que a la resta d'Espanya, a la tortuga babaua, a la careta, se li diu tortuga cabezona, perquè té un cap més robust. Aquesta és la paraula que no em sortia. Té un cap més robust, més rodó. D'acord? Doncs vinga, continuem explicant-vos coses de les tortugues. Què mengen? Les tortugues marines són omnívores. Mengen tant proteïna com vegetal. I són carronyeres perquè bueno, principalment no tenen una natació molt ràpida i doncs, aprofiten que si troben algun peix mort per menjar-se. També mengen crustacis, els agrada també mossegar els coralls, les algues, van pel fons menjant restes de tot el que troben. I bueno, van una miqueta amb el principi de que el que no te mata t'engorda, no? I doncs, bueno, van tastant-ho tot, van menjant-ho tot. I una cosa que els hi torna boges, que els hi encanta, són les meduses. Elles són immunes al verí de les meduses i no tenen problema per menjar-se-les. Aquí us vull explicar una miqueta la diferència entre mascles i femelles. Veus? Com a anècdota, doncs la femella té una cua petitona, el normal és que no sobresurti de la closca, mentre que el mascle té una cua molt prominent. D'acord? Si dubteu, és mascle. Si dubteu, és femella, perquè els mascles es veuen molt clarament. Després, com a més difícil, és les aletes. Les aletes, els mascles tenen proporcionalment les aletes més grans. Però bueno, això requereix més pràctica. D'acord? Jo penso que el més fàcil és la cua. Després també els mascles, el plastró, per poder-se acoplar a les femelles en el moment de la reproducció, doncs el tenen una miqueta cap endins. Hi ha mascles que més, hi ha mascles que menys, però també és una característica que costa de veure. El més fàcil és la cua. Després, una cosa que m'he descuidat de dir-vos, tinc una miqueta enrere, és la diferència entre, ara m'ha vingut al cap, entre la babaua i la verda. D'acord? La verda té una, dos, tres i quatre plaques laterals, mentre que la babaua en té cinc. Una, dos, tres, quatre i cinc. D'acord? Però, bueno, això també és, com us deia, és difícil. El més fàcil, que a més les tortugues quan surten de l'aigua, doncs el primer que fan és treure el cap per respirar i per veure què hi ha. I llavors doncs, el més fàcil de veure i distingir-les és el cap. Bé, continuem. Per què les hem d'ajudar? Doncs bueno, creiem que les hem d'ajudar perquè cada vegada n'hi ha menys o cada vegada els hi fem la vida més difícil. No? Els homes. O sigui, aquests animals tenen una evolució quasi perfecta. Des de fa milions d'anys, abans de que l'home trepitgés la terra, aquests animals ja tenien aquesta forma. Pràcticament no han canviat.
I per això dic que són evolutivament quasi que perfectes. Han sabut adaptar-se als depredadors, han sabut adaptar-se a les malalties, són molt resistents a les malalties, però doncs, el que no s'han sabut adaptar és a l'home, no? L'home les està superant. Llavors, bueno, com a cosa natural, per el que més pateixen és per l'alta mortalitat infantil. Però com us deia, doncs, evolutivament això ho tenen superat. El que fan és que fan moltíssimes tortuguetes petites, fan molts nius, moltíssims ous, i d'aquesta quantitat de nius i d'aquesta muntanya d'ous doncs surten un munt de tortuguetes. Llavors, de totes, alguna arriba a adulta. S'estima en els llocs on és habitual que nidifiquin que de les tortugues que surten del niu, una de cada 1.000 arribi adulta. Però com que cada temporada són milers i milers les tortugues que neixen, doncs ja per això doncs, encara continuem tenint tortugues. Però clar, per això ho dic que no és realment un problema, no? Ho tenen resolt, però què no seria un problema si no fos per la pesca, no? Tenim el palangre, tenim un arrossegament, el palangre és un fil llarg d'on pengen un munt de d'hams i doncs ja, en aquests hams hi ha el peix, on el peix més gros es queda enganxat. I a vegades això és el que li passa a la tortuga, es queda enganxada. Per sort, això ja s'ha solucionat, però ara els dams ja són d'una manera que les tortugues no es poden enganxar o no s'enganxen tant. Però fins fa 10 anys això era un problema molt greu, perquè doncs, el pescador, quan recollia la línia del palangre, ell tenia prohibit pescar tortugues, estava prohibit aquí a Espanya i en molts països, però que a l'estirar el fil, les tortugues sortia i el pescador el que feia era tallar el fil. Aquell fil quedava penjant, amb l'ham enganxat dintre de l'esòfag o a l'estómac, el tracte digestiu fa la seva feina, expulsa aquell fil acaba sortint per l'anus, però no s'atura aquí, el tracte digestiu continua intentant expulsar aquell cos. I l'intestí, l'aparell digestiu de la tortuga, doncs acaba comprimit i bloquejat, causant-li la mort. Llavors, bueno, quan van detectar aquest problema, els vam demanar als pescadors que, sisplau, tallessin el fil el més arrans possible perquè quedés un fil petit. Alguns pescadors van voler col·laborar portant les tortugues que podien perquè el cram les operaven i els hi treien l'ham. I, doncs, bueno, per sort, doncs, s'ha trobat un tipus d'ham que ja no les afecta, no? O no les afecta tant. Però ara el problema que tenim és l'arrossegament. L'arrossegament són aquestes xarxes que van pel fons marí i ho agafen tot. I llavors doncs, la tortuga que és capturada per aquest art de pesca, quan surt a la barca passa de 80, 60 o 40 metres de profunditat a la superfície, no? A fora de la barca, en qüestió de segons. I això a vegades no arriba al minut. Llavors, doncs, això els provoca el mateix que amb un bussejador. Tenen el mateix problema que els bussejadors. Els tortugues necessiten fer descompressió, anar pujant mica en mica. Al no fer aquesta descompressió, doncs, al cap de 2 dies els globus vermells han rebentat i la tortuga mora. Aleshores, doncs, bueno, es parla amb pescadors i els pescadors que poden, les tortugues que poden, doncs les porten al port i es fiquen a càmeres hiperbàriques per fer-los descompressió i s'estan salvant tortugues d'aquesta manera també. D'acord? Però bueno, no totes les tortugues arriben a temps, no totes les tortugues que són pescades es poden salvar. Un altre problema és la contaminació, el típic, taques d'oli i altres productes químics tòxics, plàstics al fons i surant, com us deia, les tortugues van pel fons buscant tot el que troben i doncs, els plàstics elles no les identifiquen com algo que no poden menjar, perquè elles ho mengen tot. Doncs, aquells plàstics acaben a la panxa de la tortuga, provocant-li problemes.
una cosa tan tonta com els bastonets de les orelles, els bastonets de cotó de les orelles, doncs hem trobat algunes tortugues amb el bastonet atrevessat a la boca, que li ha causat doncs, un problema de no poder menjar còmodament, amb anèmies i inclús alguna morta, no sabem per aquest, si era per això, però sí, amb el bastonet a la boca. I les bosses de plàstic que suren al mar, amb elles els hi semblen meduses i se les mengen i moltes vegades els hi causa la mort. Un altre problema és el trànsit marítim, que cada vegada doncs, són barcos més grans, més ràpids, i a vegades les hèlics o inclús el mateix vaixell doncs els pot fer mal. De fet, creiem que la mascletà, la deformació que té a la columna és d'alguna hèlix, d'alguna embarcació. Després, un altre problema que tenen és la reducció d'hàbitat de nidificació, degut a l'avenç de l'home, no? Al turisme, a l'economia, doncs cada vegada les platges estan més massificades, més plenes de gent, més passejos, llums, cotxes, i doncs, aquests sorolls, aquestes llums, aquesta creació de ports, doncs, fan que la tortuga no trobi llocs per nidificar. I bueno, un altre problema, doncs, en menor grau, ho he posat de més a menys, doncs seria el canvi climàtic. D'acord? El canvi climàtic que està fent que en les zones que habitualment elles nidificaven, doncs els nius estan agafant molta temperatura i els nius no prosperen. Aleshores, les tortugues d'alguna manera se n'adonen que allà fa molta calor i alguns exemplars estan buscant noves platges per nidificar. No sé si ho sabeu, que doncs, des de fa ja molts anys que es diu que la tortuga femella torna a la platja on va néixer a fer el niu. Llavors, doncs, això és en la majoria de casos. No és que torni al mateix punt, a la mateixa platja, però doncs, sí, a llocs molt propers. I aleshores, doncs, ara ens estem donant compte que hi ha alguns individus que o busquen noves platges o de tant en tant, en algunes èpoques de reproducció, s'atreveixen a provar sort a altres platges, no? Com és el cas de la mascletà i totes aquestes tortugues que estan posant ous a les platges. No? Doncs, degut a aquest canvi climàtic, aquest canvi de temperatura, les nostres platges abans eren fredes, ara estan agafant la temperatura adient per elles i ara estan prosperant nius que doncs, fa uns anys enrere s'haguessin mort de fred. D'acord? I doncs, bueno, per exemple, tenim el cas d'Itàlia, que fa 10 anys enrere estaven com nosaltres ara, que tenim quasi 4 nius, quasi 12, quasi 8, quasi 20, i doncs ara tenen més de 100 nius anuals. I creiem que en pocs anys estarem com a Itàlia. Bé, aquí us he posat una foto, no, del que seria un mar normal, doncs, on la tortuga doncs, trobaria la seva alimentació, aquesta és la mateixa foto que us he posat abans, la de l'esquerra, la que us he posat abans, i a la dreta doncs, una miqueta doncs, això, els plàstics, les bosses i doncs, les coses que no s'hauria de trobar una tortuga, però ella no es planteja si és bo o dolent, simplement ho ingesta, s'ho menja i ja està. I tenim el problema. Bueno, us parlaré una miqueta del cicle de vida de la tortuga. Començarem en el punt en què la tortuga surt de la sorra i se'n va cap al mar. Comentant una miqueta el que és la mortalitat infantil, ja en aquest punt les tortugues es troben en els llocs on habitualment nidifiquen, en els tròpics, doncs es troben gavines, es troben crancs, les tortuguetes petites, eh? Les grans no tenen problema, però les tortuguetes petites es troben un munt de depredadors, felins i altres mamífers que se les mengen. Hi ha nius sencers que no arriben al mar. I llavors, les que arriben al mar doncs es troben amb grans peixos que les depreden. Peixos, pops, crancs també, bueno, en fi. Són les petitones
són molt tendres, són molt tovetes, són com a gelatinoses, són molt nutritives i els depredadors van desesperats per elles. D'acord? Però bueno, com que són tantes, doncs alguna aconsegueix arribar adulta. Aquest problema no el té aquí, a les nostres platges, on els depredadors encara no la tenen com una font d'alimentació. No? Per un costat, els que estan fora del mar no la identifiquen encara com una font d'aliment i dintre del mar no hi ha la mateixa quantitat ni mida de peixos depredadors. D'acord? O sigui, els peixos depredadors comencen a sortir, solen caçar de nit, a primeres hores, ja cap a últimes hores de la nit ja estan més tips. Llavors és a partir de les 5 o 6 de la matinada que les tortuguetes petites comencen a entrar al mar i per tant doncs ja es troben pocs depredadors i ja potser més tips, no? Bé, cap als bueno, els mascles no tornaran mai a les platges, només ho fan les femelles i per reproduir-se. Us he de comentar que sí que s'han descrit casos molt puntuals en platges molt tranquil·les, illes molt tranquil·les, on s'ha vist alguna tortuga marina prenent el sol. Però són coses molt puntuals i molt estranyes. El normal és que la femella sigui l'única que torni a la platja i només per desovar. El mascle mai torna a posar els peus a terra ferma. Són adultes entre els 18 i 20 anys i és quan comencen a reproduir-se. La femella, doncs, al llarg del seu trajecte, no? Mentre neda pel mar, es va trobant amb mascles, els mascles la van cobrint i en el moment que ella, la femella, les tortugues, tenen la capacitat de conservar l'esperma, emmagatzemar l'esperma i autofecundar-se quan ho creguin convenient. I doncs, bueno, quan arriba el moment, com us explico, s'autofecunden i tenen una acumulació de diversos pares, no? I llavors s'autofecunden i surten a la platja. S'allunyen de la vora uns 40-50 metres, seria el normal, i fan el forat. En aquest forat hi depositen entre 60 i 100 ous, que queden en una profunditat d'uns 40-45 centímetres, i els tapa amb les aletes, fa una miqueta com un ball damunt del forat per dissimular-ho tot, i se'n torna. Dissimula el niu, però no és capaç de dissimular el rastre que ha deixat i que a nosaltres ens anirà molt bé per identificar i per trobar el niu que ha deixat. Bé, en aquest procés, des que surt a l'aigua i torna a entrar, doncs passa una hora i mitja o dues hores. Al cap d'uns 15 dies, el normal és que la tortuga busqui una altra platja. O, si l'han molestat, doncs la tortuga busca una altra platja i intenta fer els ous. Sempre de nit. Sempre de nit perquè per elles el sol és abrasador, fora de l'aigua fa molta calor per elles, està acostumat a la temperatura del mar, per tant, fora és com si es fiquessin dintre d'un forn. I després pel tema dels depredadors, estan més protegides. I les tortuguetes petitones també. Les tortugues les grans doncs, surten a partir de les 10 de la nit i fins a les 4... 5 ja seria massa tard, i les tortuguetes petites comencen a sortir del niu al cap de 2 mesos, sobre les 4 o 5 de la matinada, i les més tardanes, cap a les 7 o 8, podríem trobar-ne alguna. D'acord? Després, les que no surten després d'aquesta hora, doncs s'esperen a que torni la nit. També per lo mateix, sobretot pels depredadors, les petites, però també per les temperatures. Doncs, bueno, com us comentava, després d'aquesta posta, al cap de 15 dies, torna a fer una altra. I després de 15 dies, una altra. Pot repetir-ho entre 3 i 5 postes per temporada. Doncs, si calculeu, entre 60 i 100 ous multiplicat per 3-5, doncs surten molts ous, però com us he explicat, hi ha mortalitat infantil molt gran, però també hi ha la mortalitat infantil dintre del niu. Dintre del niu, que està aquí, teniu a l'esquerra, doncs és com una bombeta i aquí estan tots els ous. Llavors, quan la tortuga neix, ha de superar aquest tram de sorra, ha de sortir cap a fora, però també ha de passar, les que estan a sota han de passar per damunt de les germanes. Llavors, bueno, per un costat hi ha alguns ous que no són fèrtils
I després hi han algunes tortuguetes que no són capaces de sortir, que no són prou fortes per sortir del niu. I de manera natural es calcula que un 30% dels ous no naixeran tortuguetes. Llavors, és molt important que identifiquem el niu perquè si som capaços de saber on és, quan ja han acabat de sortir les tortuguetes de manera natural, els tècnics de la Generalitat, els veterinaris, l'obren i si alguna tortugueta està molt dèbil i no ha pogut obrir l'ou, obren l'ou i poden salvar la tortugueta. Si alguna tortugueta molt dèbil que s'ha quedat a mig camí, doncs poden salvar la tortugueta. Aquestes tortugues, bueno, aquesta, dintre d'aquesta perfecció d'evolució que us comentava, està que tenen un metabolisme molt lent. I això significa que també moren de manera molt lenta, amb la qual cosa doncs, tenim molt marge per poder-la salvar. Bé? Llavors, doncs, bé, tot i que són molts ous, però doncs ja dintre del niu ja es queden un 30% i doncs, després doncs, tot el que seria depredació. Bé? Doncs, bueno, doncs, si heu fet els càlculs, surten molts ous i aquesta mare que ha fet un esforç biològic increïble, doncs necessita descansar de 2 a 4 anys abans de tornar a començar una altra temporada de reproducció. Aquí us he posat dues fotos que m'han semblat simpàtiques perquè veieu un mascle damunt d'una femella i si us fixeu, utilitza les ungles. Aquí no, potser no es veu gaire bé, però si em permeteu, vaig a la primera diapositiva, la de la presentació. Veieu aquesta ungla d'aquí, que en aquest cas és la femella, però els mascles també la tenen, i és la que utilitzen per agafar-se a la femella i poder-la cobrir. I per això mateix tenen una cua molt llarga, perquè han d'arribar a sota de la femella per poder-la fecundar. Bueno. Doncs aquí us he posat unes fotos també al costat del niu de la tortuga, us he posat unes fotos de rastres, d'acord? Perquè veieu doncs, que pot semblar una roda de tractor, però doncs, si us fixeu és diferent, no? Aquest rastre del mig és més ample, més pla, el tractor marca molt més les rodes i la tortuga fa el tram més ample, la roda de tractor és més fineta, i normalment el tractor és paral·lel a la línia del mar, mentre que la tortuga doncs, fa com una V baixa, no? On en el punt, en el vèrtex de la V baixa és on trobaríem el niu. En aquest cas no hi ha niu, perquè hi hagués niu hagués hagut d'haver com tot xafat, vale? Falta el vall que us deia per dissimular. D'acord? Doncs normalment doncs, la tortuga surt de l'aigua, va mastegant la terra, mirant si la humitat és correcta, si la temperatura és correcta i buscant el lloc adequat. Quan el troba és quan el fa el niu. M'imagino que esteu al cas, que tenim la tortuga mascletà, un altre cop intentant posar ous a la pineda i jo crec que és per un tema de temperatura i d'humitat que encara no ho ha fet. Bueno, doncs ara passaríem a l'opció, a l'apartat de voluntariat. Com puc ajudar la tortuga marina? Doncs bé, les tasques principals del voluntariat és informar i sensibilitzar la resta de la població, les persones que estan a la platja, que també sàpiguen, és molt útil que també sàpiguen que poden trobar un rastre o que poden trobar una tortuga, tant adulta com petitona, i que el més important que han de fer és trucar al 112. I potser, perdoneu, quasi més important encara és no fer soroll, no molestar-la, no fer-li fotos, ni flassos, ni cridar, intentar doncs, guardar silenci, intentar allunyar-se i trucar al 112 perquè vinguin els tècnics de la Generalitat a protegir tot a la tortuga i el rastre. Bé? Després també doncs, bueno, el que estem intentant és trobar a la platja el rastre d'una tortuga o la mateixa tortuga o tortugues acabades de néixer. Llavors, trucant al 112, posaríem en alerta a les autoritats. No? I això també és el que hem de transmetre a la gent que ens trobem a les platges. Perquè gràcies a això, doncs, que nosaltres no estem totes les nits a la platja. En canvi, pescadors, gent que els agrada l'activitat nocturna, gent que va passejar de nit a la platja, aquests
van molt sovint i tenen més possibilitats de veure un rastre o de veure una tortuga. Llavors és molt important que estiguin assabentats de que hem de trucar al 112 i que és molt important no molestar. Després, altres tasques del voluntariat seria penjar cartells, ajudar-nos els uns als altres quan algú té algun dubte, col·laborar amb el grup i bueno, qualsevol altra tasca que se'ns pugui ocórrer o pugui sorgir. Si el millor volem fer alguna traducció, si algú vol fer un vídeo, algú que pugui gravar-lo. Doncs fa uns anys vam fer un videoclip molt divertit, que m'imagino que ja haureu vist, i si no, doncs, ja us passaré l'enllaç. I doncs, bueno, doncs per aquest videoclip es va buscar algú que fes una cançó, un altre que la toqués, un altre que gravés, i doncs, bueno, vam coordinar tot el videoclip i penso que va ser una bona experiència, a part de sensibilitzadora també per la resta de gent. Bueno, nosaltres diem que fem transsectes. Els transsectes, cada voluntari diu, pues mira, aquesta nit puc i faré aquesta platja, aquest tram o aquesta platja sencera, i a l'hora que li convé al voluntari. Això és el transsecte. Llavors, es podrien separar en dues èpoques. La primera és de la segona quinzena de maig a la primera quinzena d'agost, que és quan trobaríem a les mares sortint de l'aigua a fer el niu, i llavors doncs, o busquem el rastre i busquem també la tortuga. I llavors, aquesta primera temporada, doncs podríem fer transsectes nocturns on buscaríem la tortuga, la mare, i buscaríem el rastre, o podríem fer transsectes diurns, on només buscaríem el rastre que ha deixat la tortuga. D'acord? Després, la segona part de la temporada, doncs, seria de la segona quinzena d'agost a la primera quinzena d'octubre, que és quan surten les tortuguetes, i és quan podríem trobar les tortuguetes a la platja. Llavors, en aquest cas, ja no val la pena fer transsectes nocturns, sinó que anirem a primeres hores del dematí, quan més d'hora millor, i intentarem trobar aquesta tortugueta petitona. D'acord? Després us aniré ampliant la informació. D'acord? Doncs, bueno, però els transsectes nocturns en aquesta primera època seria a partir de les 10 de la nit fins a les 4 o les 5 de la matinada, i els transsectes diurns doncs, a partir de les 5-6 del matí fins a les 9. I doncs, bueno, la segona part, que és la de trobar les tortuguetes petites, doncs a partir de les 5 o 6 del matí fins a les 9. Per què fins a les 9? Doncs perquè a partir d'aquesta hora hi ha molta gent a la platja i hi ha tovallola, gent, tot xafat, i ja seria molt difícil que veiéssim res. Tot i que és gran, el rastre es veu fàcilment. Bueno, com actuarem? Primer, ens centrarem en l'actuació de transsectes nocturns durant la segona quinzena de maig a la primera quinzena d'agost. Intentarem anar acompanyats, això és important, per sentir-nos protegits, recolzats, perquè si ens apropem a algú a informar-lo, doncs farem més patxoca, no? Ens sentirem més recolzats i segurs si anem amb una altra persona al costat. Si podem anar identificats amb samarretes, millor. D'acord? Doncs els que vulgueu fer transsectes, m'ho dieu i mirem de trobar la manera de que us pugui fer arribar les samarretes, perquè pugueu anar identificats. El protocol aquest any ha canviat una miqueta i llavors doncs, el que farem aquest any, el que estem fent aquest any, és que si no hi ha gent passejant per la vora de la platja, no ens aproparem a la vora de la platja. D'acord? Intentarem guardar la distància a la vora de la platja suficient per veure la vora, per veure que, doncs, si hi hagués algun rastre de tortuga que el poguéssim veure, però intentant quedar-nos lluny, per si hi ha alguna tortuga que surt que no ens vegi i no l'espantem nosaltres, que és precisament el que estem intentant, que la gent no l'espanti. Llavors, si estem nosaltres, podríem ser la causa del problema. Llavors, intentem guardar aquestes distàncies. Si veiem que hi ha molta gent a la vora, llavors sí, ens acostarem, passejarem de cara a aquestes persones i les informarem.
Si veiem que hi ha algun pescador, ens aproparem al pescador, l'informarem. El pescador és una persona que normalment està quieta i en un sol lloc i, per tant, la tortuga doncs, no se sentirà espantada fins al moment, potser, fins al moment que aparegui la tortuga i l'home faci un salt de la cadira, no? Diu, hòstia, què és aquest animal? Llavors, si està informat, doncs ajudarà a que tot vagi millor. Doncs a la gent, doncs, com us comentava, hi ha gent passejant, pescant, famílies, llavors és molt, molt important que els aturem, que parlem amb ells, que els informem, però sobretot dintre de la vostra comunitat. Si us sentiu còmode fer-ho, doncs perfecte. Si no us sentiu còmode, doncs no ho feu. Vale? I el que és important és que feu la cosa, les coses dintre de la vostra voluntariat, l'heu de fer dintre de la vostra comoditat. D'acord? En cas que sigui una nit ennuvolada o de lluna vella, que doncs estigui molt fosc, de normal, amb la llum de la lluna és suficient. I si no, les llums dels fanals és prou llum per veure la platja. Potser al començament, quan comencem el transecte, està tot molt fosc, però quan ja portem uns minuts, els nostres ulls s'acostumen. Però hi ha alguns punts de la platja que queden més separats dels fanals, del passeig marítim, i en nits que doncs, no hi ha lluna, doncs no es veu. Llavors, en aquest moment sí podem utilitzar llinterna. Preferiblement vermella. I aquesta llinterna l'hem de portar el més a baix que puguem. O sigui, no cal que anem acotxats, passejant per la platja, però doncs sí que anirà amb el braç estirat a l'alçada de les nostres cames, la llinterna. Això també ens ajudarà a projectar l'ombra i a veure més fàcilment el rastre. Però evitarem espantar a la tortuga. Mai enfocarem amb la llinterna cap al mar. Vale? El que estem buscant és el rastre de la tortuga. Ni tan sols us dic la tortuga, d'acord? Llavors busquem el rastre. Si trobem el rastre, llavors anirem amb molta compte per no molestar amb la llum per si hi hagués una tortuga fora de l'aigua. D'acord? Intentarem apagar la llum, a veure si veiem o no veiem, i enfocar només els peus, els primers metres, d'acord? I quan anem passejant, mentre no trobem el rastre, doncs il·luminarem 5-15 metres per davant nostre, just per si veiem un rastre. Bé? D'acord, els transectes s'han d'intentar sense fer soroll. D'acord, us ho dic perquè recomanem que aneu acompanyats, però doncs si parleu, perquè heu de... També una de les funcions d'anar acompanyats és no, que no es faci tan feixuc, que sigui més divertit, entre cometes, però doncs tampoc es tracta d'anar rient i d'anar cridant, no? És intentar doncs, parlar fluixet, precisament per això, no? Per si a prop hi ha alguna tortuga, doncs no espantar-la. Bueno, si trobéssim un rastre, el que hem de fer és trucar al 112 i hem d'intentar protegir aquest rastre. Llavors, si anem dos, després de trucar al 112 i assegurar-nos de que no hi ha una tortuga, doncs ens col·locaríem una a cada cantó del rastre per si ve algú doncs, que no el trepitgi, no? Que passi per la vora del mar o per l'altre cantó. Si detectem la tortuga, doncs, bueno, com veieu, és un animal gros que camina, es mou de manera feixuga, però es mou per la platja, llavors es veu una cosa negra, un bulto negre que es mou. Llavors, el que hem d'intentar és allunyar-nos el màxim possible, però sense perdre-la de vista, o sigui, que tinguem visual amb l'animal. I una vegada arribat a aquest punt, ens acotxem, no? Fem el que anomenem la pedra, no? Com si fóssim una pedra. Si el nostre perfil, penseu que la tortuga està arran de terra i qualsevol cosa que s'aixequi per damunt de la sorra, doncs ella la veu molt clarament. Llavors, el nostre perfil es veu molt bé. Llavors, el que hem de fer és allunyar-nos i acotxar-nos. D'aquesta manera, perd la visual i també deixem de ser un depredador per ella. No? Si ens veiés, doncs veuria una cosa rodona com si fos una pedra. Llavors, una vegada estiguem lluny, intentar doncs, parlar el més fluixet possible, trucaríem al 112, sempre d'esquenes a la tortuga i amb el cos tapant la llum del mòbil. D'acord? Bé, i doncs el mateix, si som dos, doncs un es
posaríem un cantó del ras d'on està la tortuga i l'altre, acotxat, intentant que la tortuga no es veiés, per la vora de la platja, doncs aniria a l'altre cantó, de manera que si ve algú passejant, doncs que no arribi fins a la tortuga, no? Ho intentaria. Després també us ho diré, però us ho avanço ara, nosaltres no som policies. Si algú ve i nosaltres li diem, mira, sisplau, no passis perquè hi ha una tortuga i aquella persona vol passar, no podem fer res. O sigui, no l'agafeu pel braç, no crideu, perquè estaríem començant nosaltres a espantar-la, no comenceu una discussió, perquè estem aconseguint el contrari del que volem. Llavors, doncs, l'únic que podem és dir-li, mira, és un animal protegit, si el molestes, et caurà una multa, per denunciarem per molestar-lo, perquè és tant el niu com el rastre com la tortuga estan protegits. Llavors, l'únic que podem fer és això. Sobretot no som policies, no agafarem a ningú pel braç, no increparem, no discutirem amb ell. Això és molt important. Bé, aquí ho poso, que hem d'evitar acostar-nos-hi i que ho facin els altres, així com fer fotos i fer vídeos en flash. Ni llums ni sorolls. D'acord? Això és molt important. Però, com us dic, si hi ha gent per tota la platja, el normal és que la gent es comporti, però si no és el cas, el que no farem és enfrontar-nos-hi, d'acord? Com actuarem a la segona quinzena de maig fins a la primera quinzena d'agost en transsectes diurns? Doncs, bueno, farem igualment els transsectes. Aquests transsectes doncs, seran aquest tram horari que us deia, des de 5-6 del matí, quan ja ha sortit el sol, fins a les 9. A partir de les 9 doncs, ja hi ha molta gent. I el que estem buscant és el rastre de la tortuga. Llavors, també, si podem, anirem acompanyats. En aquest cas no és tan necessari. Fins aquest any no havíem tingut cap problema. Aquest any una voluntària ens ha dit que es va sentir en perill en un moment que s'hi va acostar una persona que no tenia molt bones pintes i es va espantar. Però ella va fer un crit i la persona va marxar. Fora d'això, que bueno, no va passar res més que es va espantar aquesta noia, fora d'això no ha passat mai res, no té per què passar, però si podeu, sisplau, aneu acompanyades i acompanyats. D'aquesta manera també, si trobeu, es fa més amè, menys feixuc, i si es trobeu una tortuga o un rastre, l'acció és més correcta. D'acord? Doncs bueno, tornem. Transsectes diurns. Passejarem a la vora de la platja. Aquí sí, perquè aquí ja no espantarem a la tortuga. Vale? Des de la vora de la platja doncs, intentarem informar la gent que trobem de cara i li comentarem i buscarem aquest rastre. Si en el cas de que el trobem, doncs trucarem al 112. Vale? I bueno, doncs ens quedarem allà perquè intentar que no el trepitgin. Per què és important protegir-lo? Doncs perquè aquest rastre ens donarà informació de la tortuga, mida, pes, l'espècie i el més important de tot, on està el niu. D'acord? Com us he comentat abans, si identifiquem el niu, podem salvar moltes més tortugues. Bé, ara passem al tercer tram, no? Bueno, la segona temporada del voluntariat, que és de la segona quinzena d'agost a la primera d'octubre. Aquí busquem tortuguetes petites que sortiran a primera hora del matí, última hora de la nit, primera hora del matí. Per tant, no cal fer transsectes nocturns, farem només transsectes diurns. I, com sempre, ens estarem acompanyats. Passejarem a la volta de la platja buscant... perdoneu, aquí m'he colat. No estem buscant el rastre de la mare. Però sí que doncs, si trobem gent passejant o pescant, doncs els informarem. El que estem buscant són tortugues petitones. En el cas que trobem una tortuga petitona, hi ha algú que té el micro engegat, sisplau, pareu-lo. I si heu de dir alguna cosa, si l'engegueu, però si no, millor parat, sisplau. Doncs bé, com us deia, si trobeu una tortuga petitona, l'heu de deixar que se'n vagi cap al mar i que ningú l'agafi ni la molesti, però és important també que mireu d'on ha sortit aquesta tortuga. ¿Vale? Perquè si trobem una tortuga petitona passejant per la platja, doncs és perquè hi ha un niu que no hem identificat i que és important que el trobem. Llavors heu d'intentar veure si aconseguiu veure una altra tortuga que surt de la sorra.
D'acord? Si trobéssiu alguna tortuga petitona que no va al mar, que va en sentit oposat, doncs li podeu fer ombra amb el vostre cos o amb alguna, amb el que vulgueu. Podeu mullar-la una miqueta, mullar-la una miqueta amb aigua de mar, però mai, mai l'agafarem. Vale? Està prohibit. Aquest any s'han posat molt durs amb aquest part del protocol, que no podem tocar ni animals vius ni animals morts. Sota cap concepte. No? En tot cas, si parlant pel telèfon amb algú del CRAM o amb algú de la Generalitat i ells ens ho demanen, doncs ho farem. Si no, sota cap concepte, tocarem un animal viu ni mort. Mort per qüestions sanitàries, però viu per no fer-li mal. Vale? Doncs, bueno, així com a la Bíblia del voluntariat, no? O la norma bàsica del voluntariat, o la norma bàsica o primera, no? El voluntariat fa el que pot, quan pot i on pot. D'acord? O sigui, el voluntariat, per ser voluntari, no vol dir que hagi d'estar actiu i fer coses. Només que estigueu dintre del grup, ja ens feu més grans i més forts, ho dic una miqueta més tard, i el que és important és que no us agobieu perquè, ostres, que no puc fer res, no passa res perquè no feu res. Si podeu, perfecte, però si no, no hi ha problema. I doncs això mateix fareu en el moment que podeu i a les platges on podeu, d'acord? El voluntari no té obligatorietat de fer tasques. És el que us comentava. Eh? No esteu obligats a fer tasques. Si podeu, perfecte. O potser en un moment donat esteu dintre del voluntari perquè us interessa, perquè voleu col·laborar. Però doncs els transectes no us convenen. O no us van bé. O no us van bé penjar cartells. Doncs, bueno, potser en un moment donat algú necessita que faci un vídeo, li faci una traducció o necessitem alguna cosa que tu saps fer i llavors pots ajudar, d'acord? Com us comentava, el fet d'estar al grup ja és una ajuda i el voluntari, quan fa tasques, sí té l'obligatorietat de seguir les normes establertes en el protocol d'actuació. O sigui, us demanem, sisplau, quan estigueu fent transectes, que doncs intenteu fer donar-li prioritat a transectes diurns més que nocturns i en el cas de trobar un rastre o de trobar una tortuga tan gran com petita, doncs no saltar el protocol. Això ho dic perquè hi ha vegades que amb els nervis i amb l'alegria d'haver trobat aquest animal o d'haver trobat aquest rastre, sobretot en el cas de l'animal, doncs ens podem cridar d'histèria, de l'emoció i de l'alegria. I això és contraproduent. O ens hem trobat d'algun voluntari que protegint la tortuga va agafar pel coll amb una altra persona i després es va tirar damunt de la tortuga per protegir-la amb el seu cos, provocant l'espant de la tortuga entre els crits i el moviment de gent i la tortuga va marxar al mar. Aquesta persona va perdre la consciència per l'emoció del moment i es va saltar tot el protocol. D'acord? Llavors doncs hem de ser conscients, a mi també a vegades l'emoció m'ha emportat a fer actes doncs, que tenia que haver frenat. Llavors doncs hem de ser temperats i conscients i seguir el protocol, d'acord? Els voluntaris en la realització de les seves tasques no són policies, això és el que us comentava, eh? No podem exigir accions a les altres persones. Sí podem recomanar o recordar que la tortuga, els ous i el rastre estan protegits per la llei, d'acord? Això ja és el que us ho he explicat. En cap cas tocarem un animal salvatge, viu o mort. En cas de trobar o localitzar una posta, s'obrirà un altre voluntariat. Això ja forma part, ho he deixat quasi a part d'aquesta formació, perquè ja entraria altres coses, altres entitats i altres protocols. No? Això es complicaria. En principi, el voluntariat arribaria fins aquí i en el cas de trobar un niu, llavors, l'entitat encarregada de gestionar aquest niu doncs crearà el protocol que cregui convenient, crearà el voluntariat que necessiti i doncs ja serà una altra cosa. Vale? Però
us ho he volgut comentar perquè ho sapiguéssim, d'acord? I doncs no res, fins aquí. Continuem vigilant platges. Moltes gràcies a tots. Qualsevol dubte, doncs, m'ho pregunteu. I obrim torn de preguntes. I doncs igualment, encara que ja estigui fora d'aquesta formació, doncs em podeu contactar per privat, per telèfon o per WhatsApp, i per us inscriuria al grup i us explicaria qualsevol altra coseta que no entengueu, no sapigueu. Una cosa que ara me'n recordo que no us he explicat és que aquests transectes que fem, aquesta activitat que fem, la registrem. D'acord? Llavors, doncs, bueno, us explicaria com registrar aquesta activitat. Això penso jo que és molt interessant fer-ho, perquè si no trobem res, no sembla que hi hagi ningú fent aquesta activitat. No? Si trobem una tortuga o un rastre, doncs sí, hi ha gent fent aquesta activitat, hi ha gent passejant-se i preocupant-se per les tortugues, però si no trobem res, doncs sembla que no hi hagi ningú preocupant-se per les tortugues. Llavors, doncs, penso que és interessant que anem apuntant on estem fent aquests rastres, els horaris, perquè inclús serveix també pels altres voluntaris. No? Si aquell dia, aquella hora, hi ha algú passejant, doncs puc triar una altra platja o una altra hora, o puc sumar-me amb aquesta persona, no? Per anar els dos junts. I doncs molt bé, moltes gràcies per tot. I si teniu alguna pregunta, seria el moment.